sabeu, avui és 3 d'agost i, curiosament, el 3 d'agost de 1492, fins que no es demostri el contrari, perquè tot això, ja sabeu, del nostre passat està sotmès sempre a revisions i a noves dades que contradiuen les anteriors, però fins que no es demostri el contrari, el 3 d'agost sembla que en Cristòfor Colom va salpar amb la seva armada reial cap al Nou Món. Aleshores, algun cabronet de Nova Història no va tenir en compte que jo ahir parlava fins a les tantes de la nit i avui em tocava parlar a primera hora del dematí, i aquest cabronet que ha organitzat això dels horaris em sembla que es diu Jordi Bilbeny. Per tant, un desastre, no? Una mica més i no sóc capaç de fer aquesta ponència. Però vaja, de moment sí, me'n vaig sortint, gràcies, Teresa. De moment ens n'anem sortint. I és una informació que ja tenia redactada l'any 94. En tot cas, aquí hauria de posar el Port de Pals, segons la documentació dels segles IV al XVIII, trobada fins l'any 94. I del que he trobat encara us n'he triat una part, perquè si no això donaria, com sabeu, per una enciclopèdia. Aleshores, per què el 94? Perquè el 94 jo escric un llibre per participar als Premis Octubre en la qualitat d'assaig, i ho presento als Premis Octubre i sóc un dels 3 finalistes. Perquè veieu la dimensió del país, dels 3 finalistes, se'n publiquen 2 amb l'editorial de l'organitzador dels Premis Octubre. I el tercer, que és el meu, queda perdut per sempre més i ni tan sols van tenir l'amabilitat de dir «Noi, si vols venir al lliurament de premis, doncs hi ha un sopar», i com que has participat, absolutament res. I després, clar, què em faig jo ara d'això? Que era un bon volum, amb tot de notes, aportacions documentals, gravats... Mira, em faré la tesi doctoral i a partir d'aquí començo a matriculo a la Universitat de Barcelona en un curs de tesi doctoral sobre l'edat moderna amb un títol com La censura d'Estat i els llibres d'història. I els llibres d'història, una cosa tan senzilla com la censura d'Estat afecta els llibres d'història. Bé, el primer que m'havia d'assignar la llicència o la inscripció en aquest curs es nega a fer-ho. Això de la censura no és d'història. I com que no és d'història? Si la censura aplicada als llibres d'història. No, això és de literatura. I així no hi va haver manera que em signés la inscripció. Afortunadament, els directors d'aquest curs doctoral eren 2, vaig anar a veure l'altre, i l'altre em va dir «Hosti, una tesi sobre la censura en els llibres d'història? Això és inaudit. Hosti, això ha de ser interessantíssim i ningú mai ho ha treballat. Sobre els llibres de religió i altres temes, sí, però d'història no, vinga». I em signa, i vaig anar a fer el curs. Aleshores, quan jo començo el curs sobre aquest curs de doctorat, jo crec que era l'any 96, doncs ja hauria portar ben bé 8 o 9 anys investigant la censura i veure els estralls que produïa sobre els llibres. I em va sobtar molt que els entesos, aquells doctors en aquell moment deien que no existia la censura en els llibres d'història. Deixem-ho aquí. Jo crec que existeix, jo crec que vosaltres també ho creieu, i ara ens centrarem en això del Port de Pals segons la documentació dels segles IV al XVIII. Després del 94 han sortit més coses, han sortit més documents, diversos, jo he trobat més altres, però em centraré el que vaig trobar des de l'any 89, que començo a estirar el fil, 89, fins que tanco aquest llibre al 94. Per tant, benvinguts i benvingudes al Port de Pals, que, per cert,
Tots els doctors en història i catedràtics, o gairebé tots, diuen que mai no hi ha hagut cap portapals. Si hagués tingut temps hauria fet una citació dels 6 o 7 savis que van pontificant pel món que no hi ha hagut mai portapals, a pals no hi ha porta, aquests que s'ho inventen perquè barregen la ideologia amb la història però no tenen cap mètode ni cap rigor científic i fan llibres en contra nostra i tota la pesca i ens linxen, però ara veureu si hi ha port o no a pals, no? Bé, vinga, som-hi. No he fet PowerPoint, espero que si algú d'aquí té unes ínfoles estètiques una mica altes, que em sàpiga perdonar, però no sabia fins aquest matí si podria fer la ponència, perquè com alguns de vosaltres sabeu, estic una mica tou i tot el que fa referència a fer feina intel·lectual em castiga força. No acostumo a treballar últimament més d'una hora i mitja perquè em castiga la feina i he pensat a veure si avui aquest dematí em llevo i puc organitzar una mica això, i sí, ho he pogut organitzar una mica. Mireu, la primera referència que he trobat al Port de Pals és a Bier a l'hora marítima, que segons els entesos està datada a les darreries del segle IV de la nostra era. Agafem aquí, a veure si tinc aquí la referència, no la tinc, però vaja, és igual. Sí, aquí, Rufès de Bier, el periple, hora marítima, introducció, traducció i notes d'en Pere Villalba i Verneda, publicat a la Bernat Metge l'any 86 a Barcelona. Hi ha un fragment que diu: darrere aquell litoral que, com hem dit, jau entrat cap enrere, s'aixeca el món Malodes. Allí, entre les onades, sorgeixen dos esculls i els seus dos vèrtexs es dirigeixen de vers les altures dels núvols. És totalment poètic, això. Entre ells, doncs, s'hi aixopluga un port extensament i la plana marina no queda exposada a cap vent. D'aquesta manera, amb les roques col·locades al davant, els cims de les penyes emparen amplament tota la costa i entre les roques batega l'abisme immòbil, dormita d'aigua, potser era l'aigua aquí, no sé, dormita l'aigua. La mar encerclada roman pregonament quieta. O sigui que lloa, Rufès de Bier lloa que entre aquestes muntanyes i dues roques determinades hi ha un port preciosíssim, perquè això, les muntanyes ho aturen del vent i les roques una mica del marejol. En Pere Villalba, curador de l'edició, ens assabenta de seguida que el Mont Malodes és identificable amb el conjunt muntanyenc de la Badia de Roses, format pel massís Montgrí amb la punta Montgó, i que els dos esculls, aleshores, foren les dues illes principals de les 6 Medes a l'Estartit i protegirien del vent de llevant. Per tant, ens està posant a la desembocadura del Ter amb les dues pedrotes de les Medes i amb el Montgrí i altres muntanyes de la Badia de Roses. Amb aquestes referències orogràfiques, o sigui, situats entre el Montgrí i les Medes, el port de què parla Bier no pot ser d'altre que el port natural de Pals, atès que el Ter llavors desembocava precisament i justament davant de les Medes. I atès a la vegada que les naus colombines, i això és una aportació a posteriori que no diu el text, sinó que ho sabem després d'anàlisis i d'estudis diferents, salparen de la barra del Ter, que diuen els llibres de la barra de Saltes.
Per tant, si salten d'una barra, d'una entrada d'un riu, amb unes illes a prop, com després veureu en altres gravats, és possible que Rufest Avier, en aquest fragment, faci referència en aquest port de Pals, que no hem de confondre el port amb un moll. Barcelona era un port, no hi tenia ni escullera en tota la baixa edat mitjana, i de Barcelona sortien naus per les conquestes i per les exploracions i per comerciar amb tota la Mediterrània, tot el nord d'Àfrica, la mar Bàltica, i Barcelona no tenia port en el sentit modern de la paraula. El port natural també és un port. El port d'Arenys, per exemple, el de Calella, el de Mataró, que també van ser després famosos en els comerç d'Amèrica, no hi havia ni escullera. S'ancorava a mar i després es baixava a terra amb unes barquetes. I la gent que volia posar mercaderies a les naus agafava les barquetes fins a les naus i carregaven i descarregaven i tornaven a terra. A Barcelona això es va fer un servei de taxis molt bons de l'època, que era el gremi dels barquers, que estava molt, molt ben estudiat. El segon element que vull aportar-vos és d'Ibn Hayyan de l'any 935. En Pere Balanyà i Abadia en parla els seus topònims catalans transcrits a l'àrab per Ibn Hayyan, Estudis de llengua i literatura catalanes 4 de 1982. Ens diu: en aquest mateix port, doncs, aquest de Pals, hi sorgirà una expedició naval sarraïna l'any 935 procedent de Mallorca, amb la finalitat de fer una incursió per les costes catalanes, de la qual en tenim memòria històrica mercès aquesta crònica que us deia de l'Ibn Hayyan, de les gestes del comandant d'aquell estol, Ibn Abi Amama, el fragment, que no és una broma, es veu que es deia Amama, el fragment que afecta l'arribada de les naus fa. Després, divendres, quan faltaven 4 dies per acabar el mes de Ragab, 1 de juliol, salpà de l'últim port de l'illa, aquest l'Ibn Amama, va arribar a Als, en territori dels francs, dilluns darrer dia de Ragab, i s'apropà a un lloc fortificat cap al qual la gent s'havia apressat per refugiar-s'hi. En Balanyà, que s'ha encarregat de la identificació toponímica, va seguint el relat d'en Hayyan, i diu: identifica Als amb Pals. I creu, clar, això ell ho identifica sense cap relació amb Amèrica. Potser ara no ho identifica, però ell ho identifica. I creu que l'expedició va decidir desembarcar aquí per raons estratègiques. Les mateixes que fan dir en Lluís Montreal i en Martí de Riquer que Pals és el punt d'unió de dues coordenades molt ben definides, en la línia nord-sud, paral·lela a la costa, i són els seus nuclis principals Verdera, Castelló d'Empúries, Torroella de Montgrí, Palamós, i també en la línia est-oest, que va des de la costa a l'interior, establint la més sòlida barrera del Baix Empordà amb Begur, Pals, Pera Tallada, Bull, Pallac, la Bisbal, Castell d'Empordà i Foixà, entre d'altres fortaleses. O sigui que diu, si fem una línia a l'Empordà estratègica, aquesta línia nord-sud-est-oest coincideix amb Pals. Per tant, és possible que els navegants també ho sapiguessin i sapiguessin que potser dominant Pals dominaves una mica tota la Mediterrània del nord amb Occitània i tota la Mediterrània del sud. No ho sé, però és curiós que desemboquen a Als i en Balanyà diu Als és Pals. 3. Bernat de Santa Eugènia i la conquesta de Mallorca, 1229. Serà al segle XIII que tornem a trobar rastres d'aquest port, per tal com la Teresa Baquer ens facilita la dada que en Bernat de Santa Eugènia salpà de Pals per anar a la conquesta de Mallorca amb un estol de gent empordanesa.
Bé, sabem que hi anava amb 50 soldats en Bernat de Santa Eugènia, perquè així ens ho diuen els qui han tractat aquest personatge. No he sapigut trobar enlloc on digués que Bernat de Santa Eugènia salpà de pals. Jo dono un marge de confiança a la Teresa Baquer, que, com sabeu, els qui ho sabeu, i si no us ho comento ara, és la primera que va dir que Palos de la Frontera o Palos de Moguer era Pals d'Empordà. Perquè ella trobava documentació dels Anes Pinzón a la vila de Pals, i clar, aleshores deia si eren a la vila de Pals, Colom no podia haver anat a Palos. I després els trobava també relacionats amb la Guerra Civil Catalana del 62 al 72, de 1462 al 72. Però jo no he trobat aquesta referència de la Teresa Baquer. Per tant, podria ser també que ella ho deduís. Com que Bernat de Santa Eugènia va anar a la conquesta d'Eivissa i després de la conquesta de Mallorca amb Jaume I i era senyor de Torroella i després va ser senyor l'any següent, l'any 1230, ja és senyor de la vila de Pals. El 1269 Jaume I fins i tot li atorga el castell de Pals sota la seva possessió, podria ser d'algun altre noble. El 1230 el fa senyor de la vila de Pals, doncs potser la Teresa diu, com que era senyor de la vila de Pals i era senyor de Torroella, si anava a la conquesta de Mallorca, d'on havia de sortir, si no del port de Pals. Pot ser una conjectura de la Teresa o pot ser que la Teresa remenava papers als arxius notarials i a l'arxiu reial que ho trobés. Sigui com sigui, el que és versemblant, això que dic, que si Bernat de Santa Eugènia era senyor de Torroella i senyor de Pals, doncs poguessin sortir de Pals ell i potser dues naus o una nau ben carregada amb aquests 50 soldats que sembla que el van acompanyar. Aquí veieu les referències. Bernat de Santa Eugènia era senyor de Pals, Pere Villalba i Verneda, ho diu a Ramon Llull Vida i Obres, la pàgina, volum 1, pàgina 51, i des de 1230 serà senyor de Pals, tal com diu Ferran Soldevila a les 4 grans cròniques, a la pàgina 81, nota 215. Fa molts anys que Luc Palou i Miquel, que va fer, curiosament, la seva tesi doctoral intitulada La costa del Principat de Catalunya al llevant de Barcelona, economia i societat marítimes, 1390 i 1472, mentre jo anava fent tesi, anava consultant a l'arxiu alguns papers per fer algun treball específic o per anar buscant informació sobre el comerç d'Arenys amb Amèrica per si sortia alguna cosa, ell em diu, jo a la meva tesi doctoral referencio un munt de documents de gent que va del port de Pals al port de Barcelona i del port de Barcelona al port de Pals i diuen port tranquil·lament. Doncs jo aquí poso aquesta referència que entre el 1438 i el 1450 hi ha referències a l'Arxiu Reial de Barcelona en allò que fa del dret d'ancoratge del port d'aquesta capital, que apareix el comerç dels barcelonins amb el port de Pals. Doncs jo aquí també en deixava constància. Tots aquests savis que diuen no hi ha port a Pals, no hi ha port a Pals, home, Huc Palou és doctor en història, arxiver, avui dia és l'arxiver de l'Arxiu Municipal d'Arenys de Mar, en aquella època era ajudant de l'arxiver. Quan es va morir en Josep Maria Pons i Guri, ell va passar a ser l'arxiver. Per tant, no és un estudiant que confon el port amb un altre nom i Pals amb una altra cosa. Durant molts anys em va dir, jo aquesta informació ja la pots comentar, però sobretot no diguis el meu nom. Però ja fa molts anys d'això, jo crec que ja ha prescrit l'amenaça, el Consell ha prescrit. Aquesta referència que ve ara, com aquestes n'hi ha moltes, jo n'he agafat una, podríem aquí anar traient tots els documents que parlen de Palos i que és Pals. Aquesta potser és una mica a la que cal una mica d'interpretació, però us la poso
perquè veieu com es construeix la història. Te diu, en José Pulido Rubio comenta uns documents referits a Pals, que ell sempre creu que és Palos, com tothom. Pel primer dels quals, datat a Zamora el 25 de febrer de 1476, ens assabenta que a Pals hi ha la necessitat de pa i que per aquest motiu es fa una crida als reis, fan una crida a les autoritats de Sevilla que agora, por parte de la villa de Palos, me es fecho relación que por causa del dicho mandamiento he aquella ser puerto de mar. O sigui, Palos de Moguer no ha sigut mai Puerto de Mar, però aquí diu Puerto de Mar. I estar cercana al reino de Portugal, o sigui, estar cercada a un reino que no és el nostre, sempre hem de mirar de llegir així. Ella recibía gran daño y muy gran fambre, y de tal manera está menguada de pan, que si no le diese licencia para que de aquesta dicha ciudad y su tierra se hubiere de proveer, sería capsa de la dicha villa se hubiere de despoblar. O sigui, nois de Sevilla, deixeu treure pa per la villa de Palos, perquè com que és a prop d'una frontera, si no hi ha un conflicte en aquesta frontera, si no hi porteu pa, la gent d'aquesta vila marxarà. Per això, suplicaven a la vila de Sevilla que se'ls ajudi, dándoles licencia y facultad para que de la dicha ciudad de Sevilla y de su tierra pudiese sacar todo el pan, trigo, cebada, centeno que menester o vieren para el sostenimiento de la dicha villa de Palos. Hi ha un altre punt aquí a tenir en compte, que és que Palos de la Frontera, o Palos, diguem-ho així, Palos no seria nomenada vila, no rebria el títol de vila fins l'any 1503, però en aquests documents ja se li diu villa. Els reis catòlics es van mostrar conformes y van ordenar que de aquí en adelante consintáis y deis lugar a los vecinos y moradores de la dicha villa de Palos para que así, por mar como por tierra, puedan sacar y saquen todo el pan, trigo y cebada y centeno que para mantenimiento de la dicha villa y para la armada que allí se ha de facer contra Portugal. O sigui que també sembla que seria un lloc on hi haurien d'haver algunes drassanes o a molt a prop. 3 dies més tard reproduiran els reis la mateixa carta que no servirà de res. Segons en Pulido, no foren prou els 2 manaments reials anteriors perquè la ciutat deposés la seva actitud. Sevilla va continuar sense donar compliment a les sobredites cartes. Jo no sé si ho veieu, però és molt estrany, A Sevilla, hermanos, que los vuestros hermanos de Palos tienen hambre, darles un poco de pan. No. Va, hombres, darles un poco de pan, que si no, marcharán todos. No. Un ordre reial. Això ho diu. Per la qual cosa hi tornaren a insistir. La nova carta és datada el 6 de maig del 77 i s'hi diu: por parte del Consejo, regidores, oficiales y hombres buenos de la villa de Palos, me fue fecha relación por su petición, diciendo que vos no dais lugar a que de estas dichas ciudades, no sabem quinas, y sus tierras y comarcas se saque pan para abastecer la villa de Palos, siguiendo por ley antigua y ordenanzas de estos mis reinos ordenados por los reyes de gloriosa memoria, mis progenitores, confirmados por el rey mi señor y por mí, que se pueda sacar y saque para dentro de los dichos mis reinos, de unos lugares a otros para abastecimiento de ellos, y que así, por lo que dicho es, como por la dicha villa, haberos servidos contra el adversario de Portugal a la dicha villa, era muy necesario y cumplidero,
haberse de abastecer de pan, porque dis que los vecinos y moradores de la dicha villa morían de hambre y que los navíos que van de la dicha villa al Reino de Portugal no tenían con què se abastecer. I ara sembla que per això la reina Isabel insistia: vos mando que de aquí adelante dexedes libremente a los vecinos y moradores de la dicha villa de Palos sacar y saquen de estas dichas ciudades y sus tierras y de las otras ciudades, villas y lugares de sus comarcas todo el pan que hubieren menester, solamente para el abastecimiento y sostenimiento de los dichos vecinos y moradores de la dicha villa de Palos y de los navíos de ella, en tal manera que el dicho pan que así sacasen de esas dichas ciudades y sus tierras y comarcas no puedan sacar ni llevar alguna cosa fuera de estos mis reinos en los dichos navíos. Bé, jo crec que si m'he estès, deia, en la reproducció d'aquest document és perquè considero bàsic a l'hora de comprendre com s'ha confós el municipi de Pals amb el de Palos al llarg de tot aquest temps. Interpretació d'aquests dos documents, o d'aquests fragments d'aquests dos documents. Diu, d'entrada, com us dèiem, sobta enormement que Sevilla es negui a les ordres reials de deixar treure pa per socórrer la vila andalusa de Palos, que es trobava en una gran fam. Sembla que el motiu d'aquesta penúria és la seva proximitat al Regne de Portugal, la qual cosa posa en un estranyíssim relleu la solidaritat d'una vila andalusa per una altra i la insensatesa estratègica i l'enorme perill bèl·lic que Andalusia deixar la frontera afablida a mans de l'enemic portuguès. Però això és el que diuen els textos. No és concebible sota cap concepte, sobretot perquè les ordenances sevillanes el que realment prohibien no era l'extensió de blat per una altra vila andalusa, sinó per a l'estranger. Per tant, el blat, si hagués de sortir de Sevilla i de Castella, això sí que s'hi podien oposar. I tan sols per això podríem entendre la resistència sevillana. Es tractava d'una altra vila, jo aquí, això és una conclusió meva, de Pals, evidentment, la conflictivitat de la qual no posava en perill la frontera andalusa. D'altra banda, em sorprèn també grandment tants preparatius bèl·lics a Palos quan la guerra amb Portugal es desenvolupà bàsicament en la seva totalitat a Castella, a la línia del Duero. Si realment això és així, perquè també sabem que la Guerra Civil Catalana, coses i batalles claus de la Guerra Civil Catalana han estat desplaçades a Castella, però el text, els historiadors castellans diuen que en aquells moments la guerra a Castella es desenvolupava a la línia del Duero i a les ciutats que s'hi veieren més involucrades foren Zamora, Toro, Paleón Gonzalo, Tordesillas, Valladolid, Dueñas, Palència o Burgos. Però tinc més raons per continuar creient en la suplantació de Pals per Palos. Al març del 76, pels vols de la data en què s'expediria el primer document a l'entorn del blat, Zamora es ret a les tropes dels Reis Catòlics. El mes següent ho fan Siete Iglesias, Cubillos i Cantalapiedra. I és justament en aquestes derrotes que els nobles castellans aliats del portuguès intentaren assolir el perdó dels reis de Castella, que també, curiosament, eren reis de Catalunya, no ho oblidem, car comprenien que era completament inútil tota resistència. Cautoro, i tot i que la guerra continua en posicions estratègiques aïllades, ja s'entra en negociacions pacificadores, la qual cosa permetrà que la guerra es traslladi a les fronteres, sempre, segons els historiadors castellans del moment, de Biscaia i Guipúscoa, per raó de la intervenció de França en el conflicte. O sigui que és França el que està envaint Espanya, les fronteres dels regnes hispànics. La frontera andalusa no només estarà segura, ans fins i tot desguarnida de portuguesos. I això motivarà els sevillans a fer diverses incursions a Portugal
d'on arreplegaren bestiar o derrotaren els pocs soldats portuguesos que hi van trobar. O sigui, no només a les fronteres andaluses no hi ha cap perill d'invasió portuguesa, sinó que són els mateixos andalusos qui ocupen diverses places portugueses, els saquegen i s'emporten el botí. I quan calgué protegir la frontera marítima, la frontera andaluso-lusitana, la flota que s'enviarà a les costes d'Andalusia no fou la gran flota de Palos, ans un estol de 4 galeres de l'armada del rei de Catalunya capitanejades per l'Andreu Sunyer. En canvi, no es pot atribuir el mateix grau de tranquil·litat a la frontera franco-catalana, car tot al llarg dels anys 1475 hi haurà constants invasions franceses. Els comtats nord-catalans havien estat empenyorats a França per Joan II a canvi del suport militar, com sabeu, contra la Revolució Catalana de la Generalitat. O sigui, la Generalitat diu: Joan II, tu ja a partir d'ara no seràs el mateix rei i no volem que trepitgis el nostre país. I Joan II, en lloc de dir, molt bé, doncs mira, me'n torno a l'Aragó o me'n torno a Castella a viure tranquil·lament, diu no de cap manera. Es posa en contacte amb el rei de França i li diu: mira, si m'envies diners i soldats, jo t'empenyoro els comtats de Rosselló i Cerdanya. I ho fan així. Per tant, als comtats de Rosselló i Cerdanya hi havia conflictes perquè hi va haver gent que va acceptar la cessió però gent que no. I els francesos, aprofitant que es revoltaven, doncs també hi feien de les seves. Per tant, hi haurà continuades invasions franceses en aquelles fronteres. I França no es feu esperar a l'hora d'enviar un gran exèrcit de cop i volta. Primer hi ha petites batusses, però després hi envia un gran exèrcit sobre Catalunya. En Zurita, el famós Jeroni Zurita, assenyala que tot el Principat estava posat en armes en la guerra que feien els francesos pel costat del Rosselló i Cerdanya i per haver carregat aquesta mateixa primavera moltes companyies de gent d'armes francesa contra aquelles fronteres, o sigui, contra les fronteres de Catalunya en França. Aquí és on hi ha el polvorí. Per aturar-los, durant la primavera-estiu del 74, es reforça Perpinyà, es fortifica i repara Elna molt diligentment i s'ajunta tota la gent d'armes i l'armada de les nostres costes catalanes, clar, perquè els francesos trobessin resistència per mar i per terra. El rei Joan envia socors a Castelló d'Empúries, reforços de gent a Figueres i companyies de biscaïns i navarresos a Elna. I a les Corts de Saragossa es demana que s'enviïn al Principat el major socors que es pugui de gent d'aquest regne d'Aragó. A finals d'any, el rei era a Roses, on es feien les provisions necessàries per mar. Per tant, veiem que la frontera que realment era en perill l'any 74 era la catalana i que els estols es preparaven a Roses. El que jo deia, és possible que no prop de Palos, però sí a prop de Pals, Roses. Roses està a tocar. I tot i que a Castelló d'Empúries també s'hi feien preparatius militars, la notícia del document que comento ens indica que al port de Pals en aquells anys s'hi preparava una armada, que podria ser aquesta de Roses o una altra. Tanmateix, durant els anys 74-75, els francesos feren escadusseres incursions per l'Empordà. És al llarg del 76 que hi faran una ofensiva general. Al març assetgen Salses. El 28 de maig els és lliurat el castell de Llevià, quasi tocar de Pals, i entren a Empúries. Per tant, el perill, la gana, la fam, podia donar-se en aquests llocs, perquè si no els hi posem, els alimentem bé, els francesos se'ls menjaran com galetes, amb xocolata. Però el més sorprenent de tot és que a primers de setembre del 76 encara, per si encara ens faltava alguna mena de convicció, el rei de Portugal desembarcarà a Cotlliure amb una armada poderosa per lluitar al costat del seu aliat, el rei de França. Per la qual cosa en Zurita
que és bastant escrupolós en la narració dels fets. Diu que es va donar ordre perquè Álvaro de Madrigal, jo crec que aquí això és un nom tapat, però vaja, i el bastard de Cardona i Sarriera, perquè acudissin a la frontera del Rosselló amb 100 de cavall de gent molt escollida per socórrer Castelló d'Empúries. És també en aquesta data que el príncep Ferran, de Logroño estant, sembla, té notícia de l'entrada dels francesos i dels portuguesos, per la qual cosa va procurar amb el rei, el seu pare, ell aleshores encara no era rei, era príncep, amb el seu pare Joan II, va procurar que es donés ordre de defensa d'aquelles fronteres en França. Sempre estem parlant de les fronteres en França, dels exèrcits francesos, de les invasions franceses, de la guerra en França. La preocupació del príncep Ferran, aleshores ja rei de Castella, pel que s'esdevenia la frontera catalana sembla, segons en Vicenç Vives, autèntica. Fins a tal punt que el fet de cercar una bona entesa conjugal amb la reina de Castella abans de fer valer els seus drets a ultrança vindria imposada per l'exigència de portar esforç bèl·lic castellà a la defensa del Rosselló. O sigui, com que ja s'estava negociant el seu casament amb la reina de Castella, ell també intenta portar tropes de Castella cap al Rosselló, no cap a Palos. Però el document diu Palos, ja ho he vist, els documents diuen Palos. I era amb aquesta finalitat que Alfons de la Cavalleria, home de confiança de pare i fill, de pare rei i fill príncep, i responsable de les negociacions jurídiques que havien de regular l'exercici d'autoritat entre Isabel i Ferran, diu que recomanava incessantment a Joan II que pressionés sobre els seus fills a fi d'obtenir de Castella promptes socors per salvar aquell comtat, el comtat d'Empúries o el comtat del Rosselló. Aquí no ho veig precisat. Per salvar aquell comtat. Ja fos per mitjans diplomàtics, ja fos amb l'expedició de gent. No creiem allunyar-nos molt de la veritat si afirmem que a Ferran i al seu cercle aragonès li preocupava més la situació militar dels Pirineus que no pas puntualitzar en termes legals el que consistiria la participació concreta d'aquell regne de Castella. Per tant, preocupació capital la guerra en França. Sigui com sigui, el cert és que l'ofensiva francesa continuarà aquell hivern amb la presa del castell de Marzà i amb el fet que cada dia s'anava confirmant més la fama pública que el rei de Portugal venia a fer la guerra per aquelles fronteres. I no tornem a les andaluses. Per tant, a les envistes de tot el que us acabo d'exposar, crec que els documents comentats per en Pulido fan clara referència a Pals als seus conflictes bèl·lics a la frontera amb França amb el rei de Portugal i els preparatius navals del seu port. I la conclusió és comprensible si tenim en compte que un cop acabada la guerra franquista, jo em resisteixo a dir-li guerra civil, perquè la guerra civil va ser entre catalans, el que en diem guerra civil espanyola va ser una croada contra els infidels catalans, com es pot llegir tranquil·lament de la majoria de militars que es cartegen entre ells, i diu que això els hem d'escarmentar com sigui perquè se'n recordin. I doncs, un cop acabada la guerra franquista, l'espoliació dels arxius catalans fou terrible. Parlem bastant dels papers de Salamanca, en general, però sabem que la majoria d'arxius de l'Empordà van desaparèixer. Molts dels arxius empordanesos passaren a Sevilla als anys 39-40. La nota 24 ho explica, un Pons i Guri això ho explica perquè hi havien... Ell feia consultes en aquests arxius i de cop i volta van desaparèixer. Justament per això la documentació d'en Pulido, com a d'altres historiadors que han trobat noves del port de Palos, de les seves esplèndides drassanes i de la seva gran categoria naval, es remunten als anys 50.
quan al segle passat, al segle XIX, els colombistes que regiraren i furgaren els arxius sevillans, els de Cádiz, tota mena d'arxius d'Andalusia, ni van arribar a sospitar que hi fos aquest port tan important, per més que van dedicar anys sencers de la seva vida a la recerca d'aquesta mena de dades. Anem cap allà a les últimes dades. El llibre Amèrica d'en Theodore de Bry. Això, de tant d'explicar-ho i d'ensenyar-ne imatges, ara és una mica un símbol, no? Però aquesta és poc coneguda. El llibre Amèrica, que està publicat a Frankfurt am Main el 1596, que és una crònica també de les primeres conquestes i viatges i del que s'hi trobava en aquelles terres. Hi ha publicat un gravat que diu Prima Columbi in Indiam Navigatio, anno 1492. I es veu, a veure si, no sé si hi ha alguna mena d'indicació, aquí, veieu? Aquest és en Colom, aquest és en Colom. Acosta't més, perquè quan baixes la veu no se sent prou bé. Aquest és en Colom. Aquests són els Reis Catòlics. Això són les caravel·les que es preparen, no sé si aquí sembla que n'hi ha 4 o aquesta passava per aquí. Són 3 o 4. Aquí hi ha unes muralles amb una torre alta aquí darrere. Algunes d'aquestes muralles aquí hi ha com una petita torre de defensa i una calçada, l'entrada a la ciutat, i les barques que van a carregar les caravel·les. Algú ha suggerit que això podia ser Barcelona. A Barcelona, el 1596, ja era molt coneguda perquè aquí, en aquesta banda d'aquí, hi havia les drassanes que havien passat de tenir un petit espai del segle XIV a haver multiplicat per 5 o per 6 o per 7, moltíssim el lloc on construïen les naus. Això ha fet que molts historiadors se sorprenguessin del gran creixement de les drassanes de mar en una època de decadència. I hi va haver un espavilat que quan li van fer una entrevista, perquè van publicar els treballs de restauració d'aquest passat de les drassanes, que deien ens pensàvem que eren del segle XIV, però no, al llarg del segle XVI no paren de créixer i són una cosa monumental. Diu, això explica que hi va haver un gran comerç i una gran navegació entre Barcelona i algun lloc del nord d'Europa. I es queden tan frescos després d'un segle que portem, que jo i d'altres abans que jo, des de l'Ulloa, però abans de l'Ulloa, molts altres historiadors catalans que ho diuen, que tot passa aquí, que tot es cou aquí, que els reis són aquí, que en Colom surt de Catalunya, que els catalans porten les lleis a Amèrica. Després ells continuen dient que sí, no és molt estrany això, d'unes drassanes que no paren de créixer. I per què no se'ls va acudir parlar d'extraterrestres, però podien haver dit, hi hauria d'haver algun comerç amb alguna galàxia abans d'acceptar que hi va haver un comerç potentíssim amb Amèrica i que va fer que explotessin les drassanes i que haguessin de fer-ne reformes una darrere l'altra. Doncs jo crec que això sembla molt pals i aquesta torre d'aquí darrere fins i tot sembla la torre d'aleshores, que Pals era una vila fortificada amb castell, com que es va sublevar contra Joan II i Ferran el Catòlic, després Joan II no va permetre que es reconstruís el castell i només va dir les pedres del castell que serveixin per reconstruir les muralles i l'església i només va deixar dempeus la torre d'aleshores, que era la torre de Guaita. Sembla molt la torre d'aleshores. Bé, aquest gravat, després quan es comenta... Ara no baixa això, Lluís. No se'm belluga.
Veus? Això abans feia així i anava avall. Ara, ostres, molt bé. Aquest és un dibuix, jo dic un tant alegòric, amb cases que semblen d'estil centreeuropeu, però no deixa prou de representar alguns aspectes de la realitat. Les muralles i les torres de defensa, amb la torre d'aleshores al fons, l'entrada al recinte, es conserven tot això gairebé intactes a l'actualitat. Però a més, el gravat ens mostra la calçada famosa del port, aquesta famosa calçada que veieu aquí. Això hi ha algun cronista que diu «Y Palos tenía una famosa calzada del puerto». I, clar, a Palos no hi ha absolutament res, ni port, ni muralles, ni torres de defensa, res. Aleshores, el gravat mostra aquesta calçada, us deia, de què ens parla el pare Juan Crisóstomo López, sense que pogués trobar-ne cap vestigi. I també hi ha una rellevància especial la presència dels reis de Catalunya, no? Hi ha els reis aquí acabant de beneir l'empresa, amb l'escut imperial espanyol al darrere, no només el de Castella. El text que trobem després en el llibre diu «Columbus navibus a Ferdinando rege impetratis cum Bartolomeo fratre e Palos urbe in Gomeram insulam navigat», que traduïm vol dir «En Colom, havent aconseguit les naus del rei Ferran», Ferdinando rege no és Isabel Regina, per tant, Ferran era rei de Catalunya el 92, no ho hem d'oblidar. I diu, amb el seu germà Bartomeu, navega des de la ciutat de Pals, o Palos, però Palibus, tant es pot frate Palos, en alguns textos llatins diu Palibus, aquí diu Palos. Bé, és una obra també del segle XVI, però jo crec que perfectament aquí podia haver dit tranquil·lament Pals, perquè Palos no té res del que mostra el gravat. Navega des de la ciutat de Pals a l'illa de Gomera. A més, també sabem que ha de ser una ciutat mediterrània perquè hi ha cronistes que ens parlen que en Colom va travessar l'estret de Gibraltar o les columnes d'Hèrcules. I també sabem que han de sortir d'una ciutat mediterrània perquè les tres caravel·les en molts gravats porten la bandera catalana. Per tant, jo crec que aquí s'ha de llegir on diu Palos perquè tingui sentit, s'ha de llegir Pals. Al cap de pocs anys, el 1601, tornem a trobar encara més precisió a la història general de los hechos de los castellanos en las islas y tierra firme del mar Océano, edició de l'empremta real a Madrid el 1601 i la posterior de 1730. Veiem un gravat espectacular que també he comentat moltíssimes vegades amb el rei Ferran, que és el director de l'empresa, amb les tres naus, una vila amb un riu que surt aquí amb una barra, en la forma de barra que surt, hi ha un riu, per tant hi ha una distància entre la vila i el mar, amb un riu a prop. Si això és el nord, com sempre, de vegades, o tot sovint, s'acostumen a representar els mapes, la vila de Pals tindria sentit perquè seria en una costa, doncs, estaria ben fet l'oest del nord-oest. Si fos la villa de Palos no tindria sentit, perquè la villa de Palos hauria d'estar totalment girada i el mar d'aquí dalt hauria de venir aquí baix i el riu d'aquí hauria de ser aquí. A més, no hi ha la reina, hi ha el rei. I el rei diu, fixeu-vos que diu Don Hernando el Católico, rei de Castilla i de León. Però això no és veritat, o no és tota la veritat, perquè Don Fernando el Católico sí que era rei de Castilla i de León, però de Aragón, de Mallorca, de València, en alguns casos surt Catalunya, però en altres diu Conde de Barcelona, Conde del Rossellón, rei de Sicília. Que estrany, no?, que precisament aquí no és... Posant Aragón, simplement rei de Castilla i Aragón, ja hauria quedat bé, no? Per què eliminen Aragón?
d'aquest gravat. Perquè mireu que era senzill, rei de Castilla i Aragón. Jo crec que eliminen Aragón perquè no es pugui relacionar Aragón amb el que s'està explicant aquí. Què s'està explicant? Doncs això, que el almirante Sala de Palos, Villa del Conde de Miranda a descobrir. Les naus, no sé si ho veieu, però tenen una banderola aquí, la veieu? Aquí i aquí dalt, veieu aquesta banderola? La veieu o no? Sí? No és la de Castilla i León, és la de l'Espanya d'avui dia. Però és que la bandera d'Espanya d'avui dia no va ser proclamada oficial fins al 1780 i tants per un decret de Carles III. Estaríem parlant de final del segle XVIII. És quan es fa oficial la bandera. En aquella època Espanya tenia diversos regnes, cada regne tenia les seves banderoles i aquestes naus que surten aquí porten la bandera amb barres fosques i clares, com es podia identificar perfectament les banderes de la Marina o les banderes de guerra de Catalunya, dels soldats que porten a les seves empreses, etc. I encara més, Palos es pot tornar a identificar en pals, perquè seria una traducció perfecta, i Villa del Conde de Miranda. Però el Conde de Miranda, jo aquí crec que es tracta del senyor d'Empúries, perquè el senyor d'Empúries, entre els molts títols que tenia, era el comte d'Empúries, entre els molts títols que tenia era senyor de Miranda. Per tant, està com arreglat comte d'Empúries, senyor de Miranda, li posen el títol castellà, però en el fons aquest títol tampoc el desvincula del tot de les gestes que està explicant aquest gravat. I després, efectivament, la ciutat fortificada amb la Torre de les Hores, l'església, les torres de defensa a l'entorn, l'entradeta que encara avui dia es veu, el riu, l'estuari, fins i tot aquests arbres, que no són els mateixos, però en fotos dels anys 40 encara es veu la vila de Pals a dalt un turonet amb uns arbres a l'entorn. Evidentment hi ha gent que ha fet befa dient home, i són els mateixos del segle XVII. No, home, no són els mateixos, però tots sabem que si hi ha gent que té un xiprer al costat de casa i vol que a casa seva hi hagi un xiprer, quan es mor aquell xiprer en planta un altre. I hi ha gent que amb la simbologia hi té una mania especial. I aquesta és el mateix, ja més arreglat, d'una edició de 1730. El que és curiós en aquesta edició de 1730 és que continua mantenint aquí la bandera espanyola, d'aquí, encara hi és, d'alguna manera. L'altre, aquí baix, no l'he sabut veure molt bé, però aquest es veu ben clar, aquest d'aquí dalt es veu ben clar que hi ha la banderola, continua sent la banderola espanyola, que és identificable perfectament amb les de Catalunya. Les coincidències d'aquest Palos amb les de Pals són absolutament esborronadores. Per començar, la vila és situada sobre l'erm d'un petit muntijol i encerclada per arbres, com encara era encerclada a començament del segle XX. Ultra les muralles, l'autor s'ha pres la molèstia de detallar-nos minuciosament 5 torres quadrades de defensa que formaven part també del recinte murat. Pals té actualment aquestes 5 torres, 4 de les quals reben els noms de la Torre d'en Ramonet, d'en Rom, d'en Xinel·lo i de l'Hospital. El dibuix marca perfectament encara l'església, el portal i la Torre de les Hores, com us he dit. La demarcació de la vila és prop del mar i a la vora dreta d'un riu que desemboca al mar en forma d'estuari, talment com era la desembocadura del Ter en els mapes de Catalunya que podem observar al segle XVI, XVII i XVIII. Si comparàvem la situació de Pals amb la de Palos, ens adonarem ràpidament que la vila andalusa es troba a la vora esquerra del riu, que la desembocadura la formen 2 rius, l'Odiel i el Tinto,
i no un de sol, com vèiem en aquest gravat. L'illa de Saltes, importantíssima per les seves proporcions, car fa uns 3.700 metres de llargada i 9 quilòmetres de circuit, i perquè és una part important de la geografia i del paisatge d'aquell indret espanyol, en aquest que acabem de veure tampoc no hi és representada. Cosa ben rara, sobretot si tenim en compte que alguns cronistes, entre els quals el pare Casas, i molts testimonis dels plets que després la família Colom portarà contra la monarquia, deixen patent que la primera expedició va sortir de la isla de Saltes. És molt estrany, doncs, que quan es vulgui marcar el lloc de la sortida no hi hagi aquesta illa. Però ara, al text del dibuix, recordem que en Debray només deia que salparen de Pals vers la Gomera, ja hi ha una interpolació que fa que digui que l'almirante sale de Palos, Villa del Conde de Miranda. Per tant, aquesta interpolació, com us deia, té un sentit si podem entendre que el Conde de Miranda en el fons seria comte d'Empúries i senyor de Miranda. Aleshores sí que aquest gravat tindria sentit. I l'últim document així que vull aportar, que em pensava que no el trobaria, però aquesta matinada finalment l'he trobat, ho tinc escrit en alguna caixa, amb els gravats i documents incrustats, però no sé on tinc aquesta caixa i he hagut de buscar-ho aquesta matinada, aquests gravats per internet. Per això us deia, no sabia si podria acabar això oportunament. Però sí, finalment, dic l'última de les dades que vull aportar per confirmar que la vila de Pals tingui un port, ja sigui a la platja o a la barra del riu, o en ambdós indrets alhora, és una documentació de l'any 1730, referent a unes apropiacions fraudulentes de les terres de la Ribera del Ter que dugueren a terme l'Ajuntament de Torroella i d'altres veïns particulars en diversos anys del primer terç del segle XVIII. Això motivà uns plets en els quals s'hi discutia el dret dels terratinents, el nou acaparament de terres fluvials i alhora motivar que s'aixequessin diversos plànols de la zona per a una observació més nítida de les terres en litigi. Un d'aquests plànols, alçat per en Joan Ferrer, geòmetre de la Bisbal, el 29 d'abril de 1730, ens llega una visió de l'últim tram del Ter interessantíssima, car hi podem observar la seva navegabilitat, uns 3 quilòmetres endintre de la costa, segons m'informa el mateix Josep Bert i Planes, a qui vaig escriure perquè m'especifiqués coses d'aquest estudi que ell havia fet, que no us l'he dit aquí, però és aquest, Josep Bert i Planes, el conjunt del Baix Ter i les Salines en els segles XVII i XVIII, dins el programa de Festa Major, Torroella de Montgrí, Festa Major 1989. Aleshores, jo em vaig posar en contacte amb aquest senyor i em va dir que efectivament el Ter era navegable uns 3 quilòmetres endins des de la costa. I el que és més important a l'efecte d'aquesta investigació és que en aquest mapa que fa en Joan Ferrer del 1730 es pot veure aquest port natural amb tota nitidesa, amb 3 velers de gran arboradura que hi són ancorats. I amb això acabaré, amics i amigues, ensenyant una imatge del port de Pals del 1730, aquest port que tots els historiadors es conjuren per dir que no ha existit mai ni mai existirà. Ja ens encarregarem nosaltres que no existeixi. I és aquest. Com podeu veure, això és el Ter. Aquí hi ha unes barquetes, aquí una i aquí un parell més, veieu? Veieu? Barquetes que anaven des de l'embocadura fins al molí, que diuen que el Ter era navegable fins al molí. En alguns llocs diu hasta el molino de Palos.
això sabem que era el molí de Pals, però en alguns textos relacionats amb Amèrica i en Palos de Moguer, jo crec que les ordenances de la vila de Pals són les actuals ordenances de la villa de Palos, i ho són perquè a les ordenances de la villa de Palos es diu que és navegable, el río és navegable des del mar hasta el molino, i no n'hi havia cap, i en canvi aquí el molí de Pals, que després seria també molí, castell de Pals, va ser propietat de Joan Pere, de la nissaga dels Pere de Pals de l'Empordà, que és el famós Juan Pere o Pérez, que intervé en les capitulacions colombines i que després serà el responsable del comerç exterior de Catalunya, amb casa també a Barcelona. Aquest Joan Pere és el famós Juan Pérez. Aquest famós Juan Pérez, que tots li han dit que era un gran astrònom i que estava en les afueres de Palos. A les afueres de Palos no hi vivia en Joan Pere, als afores de Pals sí, perquè vivien al molí de Pals. Aleshores, aquí podem veure perfectament aquest mapa amb el Ter navegable per petites barques, i aquí, com deia, em sembla que era la Vier, veieu, el port llarguíssim, una llenca de mar amb calma, per aquí hi haurien les Illes Medes, el Montgrí seria aquí i després el Golf de Roses aquí dalt. Per tant, no ancorarien naus aquí al mig si això no es pogués o no s'hagués considerat un port, com he intentat demostrar amb la documentació diversa, amb gravats i cròniques antigues i no tan antigues. Això és el que jo havia recollit l'any 94, amb més altres coses, per exemple, de les cartes d'en Colom publicades, també hi ha imatges d'una nau d'en Colom sortint d'una fortalesa, d'una vila fortificada. Això requeriria també que ho hagués aportat aquí, però he pensat que aquests eren més inèdits i que molts d'aquests altres gravats d'en Colom ja els coneixeríeu. I també em pensava que això duraria mitja hora més i veig que no, que ho he acabat aquí. Per tant, jo ho deixo aquí i us passaria la paraula per si voleu fer alguna mena de comentari sobre tot això que us acabo d'exposar. Moltes gràcies. Senyor Llobet. Jo una pregunta molt senzilla sobre aquest document. No acabo de situar-me del tot i no sé on està la vila de Pals i el molí. Si em pots assenyalar-lo una mica millor amb el cursor o alguna cosa. Sí, la vila de Pals, aquí dalt hi hauria el molí, per aquí, i després la vila de Pals no sé si és a 2 o 3 quilòmetres. La vila fortificada. Només era això. Per això aquest home deia que el Ter era navegable 3 quilòmetres endins. Doncs gairebé fins a les ordenances de Palos diu hasta el molino. Per això jo crec que era navegable fins al molí. Els que heu vingut amb mi algun dia a fer aquesta ruta de Pals, es veu el molí i allà s'acaba, perquè hi ha com unes comportes que no permet anar més amunt d'aquesta petita navegació que es pot fer amb barquetes. Ara, amb aquestes barquetes es poden carregar coses allà al molí i fer-les baixar en barca fins aquí davant, en aquest port natural, clar, evidentment, port natural. Lluís, tu dones la paraula? Ai, dones el micro a qui demana la paraula? Voldria preguntar fins quan va ser navegable el Ter, perquè farà uns 10 anys vaig poder creuar la desembocadura del Ter caminant, perquè hi ha com un monticle que fa com 1,5 metres dintre de l'aigua. És a dir, que ara seria impossible navegar-ho perquè tu pots caminar per la desembocadura de costat a costat. O sigui que algú en algun moment va ficar aquest monticle, que ja et dic que deu ser com 1,5 metres
perquè jo em vaig mullar fins mitja cama. I, perdona, et vas travessar el riu Ter a peu i a 1,5 metres i... O sigui, la meva pregunta és, en quin moment va deixar de ser navegable el Ter i si... Saps el que vull dir-te? Perquè és estrany que un riu deixi de ser navegable i és estrany de que trobar-me aquell monticle de 1,5 metres per poder creuar la desembocadura caminant. Que jo, bàsicament, quan ho vaig veure, vaig pensar, hòstia, tindré que nedar fins a l'altre costat. Sí, aquí s'han donat tot un seguit d'elements, no? Primer, que també es desvia, es fa desviar la desembocadura del Ter, tot i les queixes dels batlles dels pobles de l'entorn, es fa desviar la desembocadura del Ter i després en la nova desembocadura l'aigua, fan també el Ter Vell, el Ter Nou, ho fan servir per rec, o sigui que van traient aigua fins que jo trobo fins avui dia, que per exemple el Daró és un riu i avui dia és una riera ja. El Daró no baixa sempre. La Tordera, que era un riu impressionant, hi ha cops que la pots creuar a peu també, quan sabem que antigament era un riu profund i cabalós. Aquesta és la tendència natural, però jo crec que a més hi ha una ordre superior del Real Consejo de Castilla que ordenen que canviïn l'últim tram del riu Ter al segle XVIII, després de la Guerra de Successió. Hi ha una Reial Ordre que fan desviar el riu Ter, o sigui que van passant coses, l'ordre de desviar-lo, l'aigua que en treuen per altres usos i efectivament la manca d'aigua que baixa ha anat fent que quasi no sembli un riu. Però quan tirem endarrere, i jo per això aporto aquest gravat i el parer d'un estudiós de Torroella de Montgrí que diu que el Ter era navegable 3 quilòmetres endintre, doncs avui no ho és. Hi ha una altra dada que no he tret, perquè no és ben bé un document, però si vosaltres aneu a Pals i us passegeu per la platja i en un lloc diu el Grau, i els entesos també parlen els navegants i la gent vella d'allà parla del Grau. El Grau vol dir un port, o sigui que fins i tot avui dia s'ha conservat fins al segle XXI que a Pals hi havia un port i en deien el Grau. Per tant, això s'ha conservat, però no ho trec perquè no és un document estricte, però sí que és una part de la toponímia encara de Pals. Els meus avis són de l'Escala i he viscut temps i conec molt bé aquesta zona. El riu Ter que està a la imatge és el riu antic i quan tu vas travessar el riu, com jo també l'he travessat, la desembocadura, l'has travessat al costat de l'Estartit, que és la nova ubicació després del desviament del riu. L'Estartit, com deies en Jordi, està davant de les Illes Medes, l'Estartit estaria a la part superior de la platja. Quan veiem els 3 vaixells a la platja, a la part superior està l'Estartit i actualment la desembocadura del riu Ter està al L'Estartit seria per aquí, oi? Seria per aquí, oi? No ho veig. No, l'Estartit estaria allà on gira la platja. Sí, aquí dalt, I llavors el desviament del riu Ter l'han fet al costat de l'Estartit, que és segurament d'on travessem la desembocadura, i ho van fer per justament construir tots els arrossars i tota la zona que quedaria entre l'Estartit i la imatge del riu. Ara tot això són terres cultivables, conreables d'arròs, principalment l'arròs de Pals, el famós arròs de Pals. Per això ara es pot travessar el riu Ter. I en aquesta imatge és anterior, bastant anterior del desviament. Sí, això dic que és 1730. El que deies tu. Doncs poc després, no t'ho puc dir ara perquè no, però poc després d'això. Em toca? Sí? A veure, jo, com saps, amb el Port de Pals he donat voltes i voltes i he regirat i remirat i la geologia i tal. Al final, la
prova més fefaent que he vist de que davant de Pals hi havia una gran baia que entrava fins a l'interior i que Pals estava tocant de mar i per tant hi havia aquest port amb aquest moll, és a l'estudi del Josep Lluís Casanovas que va trobar que ara actualment a l'interior hi ha tota una sèrie de torres de guaita que estaven conformant el que era l'antiga badia. Per tant, crec que queda molt palès, és una prova molt fefaent de que totes aquestes torres de guaita marcaven l'antiga badia del Port de Pals i l'aigua d'aquesta badia arribava al peu del que és aquest moll que estaria actualment on hi ha el cementiri de Pals. A mi és el que més m'ha convençut. Ja està. Sí, és veritat, però vull dir que això ha sigut, no sé si 10, 15 o 20 anys posterior, i de fet tu ja tens un article també explicant-ho, hem penjat l'estudi d'en Josep Lluís Casanovas, també ho tenim publicat al web, qualsevol que vulgui aprofundir-hi doncs us remeto en aquests textos que tenim al web. Bon dia. La meva dona és natural, els seus parents són naturals del Baix Empordà i concretament té un cosí que viu a Llavià. Llavià és una vila que està aixecada de la plana de l'Empordà uns 200 metres, potser no arriba. El seu cosí explica com ell i els seus avantpassats van assecar tots aquells camps per poder-hi conrear-hi. I això s'ha fet des de temps perquè allò són uns aiguamolls. De fet, hi ha plànols que ajunten la desembocadura del Fluvià i la desembocadura del Ter amb una sola sortida al mar. Tot allò són aiguamolls. Jo he vist que sobre dels aiguamolls tinc l'aigua a 8 metres sota terra. I tots els pagesos d'allà han volgut conrear des de temps immemorials aquelles terres perquè eren inútils. I allò s'ha anat assecant, i ha anat retirant l'aigua cap a fora. I aquestes torres, clar, en el seu moment estaven al costat de l'aigua i ara estan molt endins. Només això. Hola, jo he sigut guia de les ruïnes d'Empúries i això que diem de secar, per exemple, el port d'Empúries, ningú qüestiona que l'antic port d'Empúries era on hi ha l'església de Santa Maria de Gràcia, a dintre allò era l'antic port, no? Aleshores es va secar i ningú qüestiona l'activitat dels grecs quan van arribar, la quantitat de vaixells amb salaó que s'emportaven amb vi i tot, l'intercanvi, perquè Emporion vol dir mercat, els grecs van veure que allà podien navegar pels rius i ningú qüestiona quan es banya a la platja el port vell dels grecs. Per què? Perquè hi ha una cosa a la superfície que t'està indicant que allò era l'escull on arribaven els vaixells. Clar, si nosaltres seguim una mica més enllà del Ter d'allò, veiem que hi ha Ullastret, que era anterior dels grecs, i dius, home, aquella gent navegava per allà, no? Dius, per què, la pregunta seria, no? Per què tant de qüestionament amb l'activitat comercial quan uns quilòmetres més amunt era innegable aquesta activitat, no? Aleshores, per què aquest qüestionament, no? Pregunto en general, no? Quan dius, ostres, si no et separa, o sigui, si és evident que allà hi havia una activitat comercial. Bé, ho neguen perquè reconèixer-ho voldria dir que hi havia un port, amb una activitat comercial, que aquesta activitat comercial després va tenir unes reminiscències durant la Guerra Civil Catalana. Allò va fer que molts portuguesos que van venir amb el Pere el Conestable s'afinquessin a l'Empordà. Empordà, recordeu, la Guerra Civil Catalana és dels últims comtats i dels últims indrets a caure, hi ha una gran resistència. De fet,
un dels últims pactes de pau són les conegudes famoses capitulacions de Peralada, s'assignen a Peralada, però després encara hi ha gent de Pals que no reconeix gent de Pals i que es refugien a Marsella o a Cotlliure, perquè això encara era del rei de França, i un parent íntim del rei de França era Renat d'Anjou, que va ser rei dels catalans i que no es va moure de Marsella. Per tant, de Pals a Marsella o de Pals a Cotlliure o de Pals a Narbona era un lloc fàcil de moure's. Pals jo crec que és un dels grans tabús de la historiografia catalana. Penseu que les reines de Catalunya, no sé si totes, però una gran part, entre elles Isabel, era senyora de Pals. L'Esteve Albert, en un llibretó que parla de Pals, explica les diverses reines de Catalunya que són senyores de Pals. Per tant, quan Isabel la Catòlica diu que els habitantes de Palos que se habían sublevado contra la monarquía por crímenes contra la monarquía, volem que vagin castigats o una cosa així a Amèrica, en aquell primer viatge de descoberta, la villa de Palos no té cap vinculació amb cap. Encara busquen en quin moment es van rebel·lar los vecinos de Palos contra la monarquia. En canvi, nosaltres sabem que la vila de Palos havia sigut una vila rebel al costat de la Generalitat, servint Pere el Conestable de Portugal primer i després René d'Anjou, i que els Yáñez estan documentats, com a Castelló d'Empúries, estan documentats a Pals, a Palau-saverdera. Un d'aquests famosos Yáñez és el capità de tota la vila, de tot el comtat d'Empúries, de l'antic comtat d'Empúries, i estan documentats a Pals. Per tant, la Teresa Baquer, en un moment donat, diu: si en Colom va anar a Palos a buscar els Yáñez, com que tenim els Yáñez documentats durant la Guerra Civil, doncs és que havien d'anar a Pals, on estan documentats a Pals també. Jo crec que a Pals han fet els impossibles perquè no es pugui... I de fet, el que diuen aquests historiadors de fa 20 o 30 anys, que és totalment irracional, és irracional perquè ja heu vist les dades. Jo de la tesi doctoral de Luc Palou, aquest que parla del comerç a les costes catalanes entre Barcelona i tot el nord de Catalunya, no he anat a buidar aquesta. Jo en tinc prou que ell em diu que sí, jo a la tesi esmento diversos documents del dret d'ancoratge en què es parla del port de Pals. Podria posar-los també aquí. I ell és un historiador format i formal i té una tesi doctoral aprovada i parla del port de Pals. Per tant, per què es neguen a parlar del port de Pals quan és una evidència? Però una evidència incontestable. I no paren de dir no ha existit, i si poguessin dirien i no existirà, ja ens encarregarem nosaltres que no existeix. Però clar, el que jo sempre dic és que la documentació parla sola i els brams d'ase no arriben al cel. Jo ensenyo informació i dic, aquí he ensenyat 7 o 8 documents, en podríem ensenyar 15 més o 20 més, i si agaféssim aquests drets d'ancoratge un rere l'altre, potser encara en sortirien 15 més. I amb un buidatge seriós dels arxius catalans encara en sortirien més. De fet, el que és incontestable és que a Pals hi ha un port i això posa molt nerviosos els nostres historiadors, molt. Jo no entenc per què, perquè si ets historiador tu t'has de deure a la documentació, no? Igual que una persona que es dedica a la biologia. Mira, apareix un nou insecte. Ai, és veritat. Fan unes fotos, el presenten amb un... Si hi ha algun biòleg aquí, jo sé que això va així. Un nou insecte, una nova planta. Ara l'os de no sé què l'han reintroduït. Ai, mira, ara la llúdriga, ara el falcó pelegrí. I ningú diu, no hi ha falcons pelegrins. Hi ha gent que els hi agrada que els coloms no siguin devorats pel falcó pelegrí. Jo no he sentit a ningú que digui no són devorats pel falcó pelegrí.
perquè el falcó pelegrí s'ha introduït, entre d'altres coses, perquè faci una bona batuda de coloms i d'altres ocells que emprenyen l'aeroport del Prat. Per tant, en ambients científics més o menys, diguem, normalitzats, les noves dades serveixen per ampliar el coneixement. Aquí serveixen per atacar-lo. I el centre neuràlgic és Pals, i per això neguen tot el que puguin fer per negar-ho, però nosaltres sabem que això... Ells sabran per què ho fan, no? Però nosaltres veiem que a Pals hi havia un port, i un port prou important, que comerciava amunt i avall, alguns senyors de Pals se'n van a la conquesta de Mallorca, i no passa res, i després durant la Guerra Civil hi ha tot un seguit de portuguesos que s'instal·len. Aquests portuguesos que s'instal·len a Pals, després els veiem amb en Colom a Portugal, quan diuen Cristóbal Colón se fue a Portugal, i aleshores mirem, què hizo Cristóbal Colón en Portugal? Doncs relacionar-se amb els portuguesos que hi havia a Catalunya. I després, i Colón se fue a Amèrica. I amb qui va a Amèrica? Doncs amb els portuguesos que hi havia a Catalunya, que són a Portugal i que són a Amèrica. Però jo crec que el punt clau és Pals. I per això jo quan veig que Pals és Palos, aquí ja esclata tot i començo a investigar i a escriure. Espera't, que et passaran el micro. No, és que si no, no es gravarà. Ah, sí. Val, disculpa, he anat així. Bon dia. Quan es parla de que es pot passar a peu al Ter, hem de tenir present una cosa molt important, que tots ho entendreu de seguida. Aigües Ter Llobregat, pantà de Sau. O sigui, el pantà de Sau, quan hi ha sequera, deixa de Sau cap avall sec, com un regolí. Llavors, esclar, el Ter no és res, no és navegable. Però el Ter és el segon riu més cabalós de Catalunya després de l'Ebre. O sigui, poca broma. És que, bueno, és un tram curt, però aneu a Ripoll quan va gros. Ja veureu quin tros de riu baixa per allà, i més tot després tot el que recull. Després sempre hi ha hagut la sospita que es va fer el desviament per eliminar les traces de la història de la descoberta. I la gent d'aquella època es queixaven que hi havia una gran pesquera, o sigui, la desembocadura del Ter i de la platja a les Medes, hi havia una quantitat de pesca increïble. I van dir, si ho desvien, perdrem els nutrients i es perdrà la pesca. I va ser un desastre econòmic pels pescadors d'allà, molt important, no era una cosa local. I després, on hi ha els arrossars, hi ha sospites, a part del que tu has dit, que allò eren llacunes on s'hi podia aparcar la nau si calia. I, per exemple, a la meva família, que tenien el mas del Pinell, el senyor del Pinello de Palos, va portar aigua per les naus que anaven a Amèrica, estava al costat de la llacuna. I els meus avis es van quedar molt sorpresos quan els van dir que en Colom era genovès, perquè ells deien que era català. I eren dels que van servir per l'anada a la descoberta. O sigui que és una cosa que lliga a Pals una altra vegada. Jo no crec que aquests senyors s'ho inventessin, els meus avantpassats. Va, aquí. Gràcies, Lluís Maria. Jo quan deia hi ha altres elements que han fet que baixi menys aigua, no tenia present això, però també ho tenia present. No n'era conscient, tot i que sabia que havien passat coses al llarg del curs del riu que havien fet que hi hagués menys aigua. Fins ara heu parlat bastant de totes les modificacions que fan les persones, tota l'acció humana que hi ha hagut amb tots aquests canvis, però també s'ha de tenir en compte l'acció natural. Entre mig de Salou i Cambrils, a l'alçada de la partió del terme municipal, hi havia un niu de metralladores que jo hi havia passejat entre el niu de metralladores i el mar, amb l'aigua al turmell. Actualment no existeix.
va començar a baixar, i també la platja era molt més gran. I ara no hi ha tanta platja, el niu no hi és, perquè jo recordo haver rampat cap dintre per veure-ho, no? I per què no hi és? T'has de posar el micro a la boca, eh? Si no... Doncs, vull dir, jo havia entrat a dintre el niu, a genollons, i ara no existeix, perquè la platja també ha quedat més marmada, la plataforma ha baixat una mica i ja no hi és. L'acció natural també s'ha de tenir en compte. Entre les variacions de tants 100 anys, sí, ho tenim en compte. Alguna variació és afectada per l'acció natural. I després hi ha la política que et dic que també hem de tenir en compte i que generalment no es té mai en compte, les accions polítiques, de fer de desviar un riu que deien que seria beneficiós i després 13 batlles de 13 municipis es queixen dient que no, de beneficiós no, que serà molt perjudicial, però el fan desviar. Sí, acció humana, però generalment no hi veiem la intencionalitat política. No està al nostre abast de controlar-la. Tot hi ajuda, segur, però jo, buscant aquí ara, entretant, he vist la desviació del Ter, que passa d'on està aquí, gairebé a dalt al tom del mapa, que és l'Estartit. Això es pot trobar, senzillament. Però, a més, coincidentment, ha trobat el document de 1790 que el Consejo de Castilla diu de fer canviar el curs del riu. Era aquest. Jo sabia que era posterior al 1730. Tens el mòbil. Doncs 1790, moltes gràcies, sí. Ho cito, a la tesi el cito. Ara se m'ha acudit si el riu era navegable, pot ser que anteriorment s'hagués fet algun dragatge, alguna cosa de manteniment, per la navegabilitat o alguna cosa, no ho sé, anteriorment. Perdona, pots... Sí, dic, en aquesta època el riu era navegable, no? Fins al molí. Amb barquetes. Amb barquetes. Abans, potser, jo crec que abans l'estuari, aquesta embocadura, havia de ser una mica més gran i pot ser que fins i tot la mateixa embocadura servís de port natural encara. D'acord. No, la idea que se m'ha acudit és si anteriorment en això s'hagués fet algun dragatge o alguna cosa per millorar la navegabilitat del riu, que potser hi ha algunes obres que s'hagin pogut fer o no. Jo no ho conec. Jo només sé que, com ha dit l'Albert Fortuny, en Josep Lluís Casanovas va anar allà amb uns aparells d'aquests que havia fet servir per mesurar no sé què de les piràmides d'Egipte, que hi té com uns radars que fan servir unes ones de no sé quina mena, i aleshores ell això va veure que a davant de la platja de l'Estartit, o el que podríem deduir de l'antic port de Pals, allà hi havia una infraestructura portuària. Però també demanàvem recursos econòmics per poder-ho destapar, però aquí va tot en contra. Si tu vols destruir-ho, trobaràs recursos econòmics. I tots els ministeris a favor. Ara, si demanes recursos per preservar, per exemple, el barri, això, el Lleonard Garcia se n'ha fet un far i tenim articles d'ell penjats al web de la deixadesa de les nostres institucions que ha fet que en 20 anys es malmetés gairebé tot el barri mariner de Pals que hi havia, amb totes unes infraestructures que van sortir a poc a l'aire lliure i que tot això s'ha deixat malmetre d'una manera incomprensible, tot i les queixes que ell ha fet a la Diputació, a polítics coneguts, a l'Ajuntament de Pals. No hi ha manera que ningú es posi dempeus i fem un gest decidit per la recuperació del nostre passat. Els diners hi són, perquè diuen que no tenim diners, hi són, fins i tot hi són per regalar-los de 22.000 milions en 22.000 milions a Madrid. Per tant, si són i els podem regalar, colló, doncs algun que es quedi aquí, no? I es veu que no hi ha manera. Això voldria dir que amb temps polítics més favorables i fent estudis arqueològics podíem arribar a treure restes de la plataforma, restes de vaixells, potser i tot, fustes,
podria arribar a ser, no? Hi ha una cosa molt interessant que també explica en Lleonard, que és que hi ha dues plantes a les platges de Pals, hi ha dues plantes, no em feu dir el nom, però també ho podeu trobar al web, dues plantes que només existeixen a la platja de Pals i a les costes americanes. Sembla que això tampoc ha despertat la curiositat de ningú. No? Tots ho enteneu, no? Si hi ha aquestes plantes que tu vas i s'enganxen a la quilla de les naus perquè les deixes ancorades en un lloc poc fondo i aleshores s'enganxen allà, venen cap aquí i es crien aquí, doncs hi ha d'haver hagut algun contacte, diguem, bilateral, aquestes negociacions que ens falten encara, però ja les tenien els vaixells empordanesos que anaven a Amèrica, tenien plantes bilaterals. Això tampoc ha despertat la curiositat de ningú. Si hi ha algun biòleg aquí que ho vol estirar, seria fantàstic. Sí, jo demano perdó per tornar a prendre la paraula, però no me'n puc estar de fer una falca que va així col·lateral amb el tema. Però no me'n puc estar. És una anècdota que, com sabeu, allà a la història d'en Colom diu que hicieron la aguada en la fuente de la Fontanilla, que està a Palos, no? I sabem que al costat de Pals hi ha el poble de Fontanilles, on hi ha una font que jo vaig anar a veure i tal. Amb aquest tema em vaig trucar en el responsable d'història de Palos i li vaig explicar que era mentida, però era l'única manera de fer-lo xerrar, que jo estava fent un estudi sobre les fonts més importants d'Espanya, les més famoses, y dic, bueno, entre estas está la fuente de la Fontanilla, donde los marineros de Colón hicieron la aguada y tal. ¿Qué documentación tenéis de esto? No, aquí no hay nada de todo esto. Esto es una historia que se cuenta porque acá en el turismo esto queda bien. Palabras textuales. Dic, pero la fuente está al lado del río. No, la fuente se trasladó y ahora donde está no es donde estaba la fuente. O sigui que... Això ho tens gravat, no? Ho tens gravat amb les seves paraules. En el cervell, perquè en aquella època encara no tenia el mòbil amb gravació. Però bé, no m'ho trec del cap i per això m'he permès la llibertat d'explicar-ho aquí. Sí, Albert, això, un segon, he sentit per aquí si algú ha dit això ho tens escrit o no. Potser. Endavant, Lluís. Seguint en la línia de les anècdotes, jo vaig estudiar història a la dècada dels 80 i l'any 85 vaig cursar una assignatura que es deia Història d'Amèrica 1, la primera part, que tenia a veure amb el descobriment dintre d'aquesta assignatura. I la professora, una dona gran, respectable, molt entranyable inclús, ens va explicar que la primera expedició colombina salió del puerto de Palos de Moguer. Palos de Moguer, era un port, Palos de Moguer. Després de conèixer Jordi, doncs, això em va trastocar, no? I vaig dir, ostres, Palos de Moguer. Doncs fa 3 anys vaig anar a visitar Palos de Moguer i vaig adonar-me'n que Palos és un poble, Palos de la Frontera, i Moguer n'és un altre. I amb l'afany de veure una mica quin era el territori d'on havia sorgit aquesta expedició, vaig preguntar a diverses persones de Palos on era, on està el río, on està el río de Palos. I la primera resposta que em va donar la primera persona que li vaig preguntar és dir, què río? És un riu, per dir-li alguna cosa, que està tapat entre marismes. No hi ha riu, pràcticament, no és un riu avui en dia. I a Moguer, que és un altre poble que també vaig visitar, en un d'aquests plànols que hi ha als carrers, jo estava mirant el plànol i se'm va acostar un home molt amable per si volia una mica de consell o una mica què havia de visitar. I en un dels extrems d'aquest quadre posava Puerto. Y le dije, ostras, pues me interesaría ver el puerto, porque es un puerto conocido y tal. Digo, hombre, mejor que no vaya al puerto, porque tampoco va a haber nada allí, no hay nada para ver allí. I tenia tota la raó. Allà no hi ha port, no hi ha barques, no hi ha aigua, no hi ha res.
Podia estendre molt amb aquest viatge que vaig fer, que també tinc escrit, però és una mica constatar que nosaltres ens esforcem en trobar proves quan allà no n'hi ha de proves de res d'això. Allà no existeixen proves. Està tot inventat. Sí. Bueno, ja està. Sí, gràcies per l'anècdota. Continuo una mica l'anècdota d'ell. Jo també vaig estar en les marismes i vaig estar en el port. I en el port sí que hi havia 4 barcasses, però 4 barcasses de quina manera? Més senyalitzades en escuts catalans, en 4 barres i banderes, que en castells i lleons. Inclús volent donar-li la marxa, diríem, castellana, resulta que quan ells fan la representació o volen mostrar-ho al públic, ho mostren en barres catalanes. I això estava allà en el port, les barques aquelles estaven al port. No, jo estic parlant de pals, de palos. De palos, sí. Fa anys, fa molts anys. I el que jo volia preguntar és una cosa que potser ajuda al cas aquest. Per què els llanyes portuguesos és senyor de pals? Una cosa. I l'altra cosa pot ser, ja coint a l'onomàstica o la filologia, si Llanyes és Ibáñez, i Ibáñez és el fill d'Ivan, i Ivan és el Joan, no serà que estos són fills del Joan i que tenen a Colón pactat o segrestat i estan traient-li, o presoner, i estan traient-li el que sap per sortir a fer el descobriment. Perquè els Llanyes, portuguesos, senyors de pals, resulta que per onomàstica són fills del Joan. I són fills del Joan i l'acompanyen en el viatge i el vigilen en el viatge, i és una manera d'interpretar també la relació dels Joans dels Ivans o dels Llanyes. Que els Llanyes siguin fills de Joan hauríem de remuntar-nos a èpoques portugueses pretèrites, perquè ja sabem que és una nissaga antiga de Portugal. Que Llanes pot voler dir Jan i Jan pot voler dir Joan? Podria ser, però en temps molt més reculats del segle XV. De fet, pel que sabem, aquests Llanes diuen parents del rei de Portugal, parents del rei, i aleshores quan la Generalitat proclama Pere el Conestable rei dels catalans, el Conestable agafa soldats, amics, coneguts i saludats i se'ls emporta a Catalunya i els hi dona càrrecs. Jo no he trobat cap document que digui són senyors de Pals. Podria ser que hi fossin. Que són a Pals, sí. Veí de la vila de Pals, hi ha un document. Veí de la vila de Pals, diu un document. D'altres, com t'he comentat, són els capitans de tot l'Empordà. D'altres són els senyors del castell de Palau-saverdera. N'hi ha també aquí a Hostalric, són senyors de la vila d'Hostalric. Un altre Llanyes és el tresorer general de la corona en temps del Conestable. I són també senyors de la vila de Guardamar en el segon. Això no ho sabia, ho haurem d'anar incorporant. Però, per tant, sí que són, quan les cròniques ens diuen tenía muchos amigos y conocidos, entre ellos unos principales, los famosos Llanyes, principales, a Andalusia no són principals, però a Portugal i a Catalunya sí. Sí, podrien ser-ho, podrien ser-ho. El que passa que també hem de tenir en compte que en Colom els va a buscar també d'alguna manera perquè són els seus col·legues a la revolució de la Generalitat contra Joan II. Els Llanyes són en el bàndol de la Generalitat, no són en el bàndol de Joan II. No són en el bàndol. Ara, després tothom va pactant, tothom va capitulant, de mica en mica, però també recordo aquell famós document que va exhumar la Núria Coll i Julià a l'Arxiu Reial,
que es veu unes naus que ataquen, descriu l'atac d'unes naus al port de Barcelona, entre les quals hi ha Vicenç Anes Pinzón de la Vila de Pals, i això és l'any 77. Per tant, 5 anys després d'acabar la Guerra Civil, els Yáñez continuen al costat dels Colom, fustigant i atacant i saquejant naus del port de Barcelona, perquè ataquen naus, però sabem que ataquen les naus de Mateu Capell, i el Mateu Capell és un banquer que deixa diners a Ferran el Catòlic. Doncs, sí, tu serveixes Ferran el Catòlic, jo sé quina és la teva nau, l'enfonsen. Per tant, continuen des dels afores de Catalunya, segurament deia potser Cotlliure o potser des de Marsella, o potser com que eren portuguesos anant a Portugal i tornant aquí, continuen carregant-se els aliats dels Trastàmara. I jo crec que per això en Colom també tria la Vila de Pals, perquè la jugada li sortia rodona. Com que la Vila de Pals devia uns diners a la monarquia per haver-s'hi sublevat, i ho sabem, que diversos municipis de Catalunya que es havien sublevat contra els reis són obligats a pagar una multa econòmica en diners. I, per exemple, recordo, em sembla que era la de Terrassa o de Sabadell, en paga una part i li demanen l'altra. Aleshores, Pals fa la jugada genial. Han de pagar uns diners i en Colom diu als reis, en lloc de diners, que ho paguin amb un servei. I aleshores els habitants de Pals no han de pagar aquesta multa amb diners, la paguen anant a servir la monarquia. Però tot i així no se'n fien i pensen que això serà una jugada molt hàbil del rei, perquè diu, un cop siguem a alta mar ens confiscaran els béns. I aleshores hi ha una clàusula, no sé si és en les capitulacions o si és algun tractadista que ho comenta ara mateix, però que diu que prometem als habitants de Palos que vengan en esta expedición de Palos que no se'ls tocaran els béns. És molt estrany que la gent de Palos sospiti que hi ha una truculència política per fer-los allunyar de casa seva, perquè quan tornin se'ls hi hauran fotut els béns, excepte que siguin els de Pals, que ells sí que havien lluitat contra la monarquia i sabent les habilitats de Ferran el Catòlic en carregar-se els seus enemics, diu, ostres, aquest ens fa anar a mirar a veure si trobem unes illes per aquí, quan tornem ja no tindrem casa. Tot això fa que sigui, que hi hagi una concomitància, una complicitat molt pròxima entre els primers expedicionaris, entre els quals la monarquia també hi va posar els seus, hi va posar els seus, entre ells els famosos Bobadilla, que són capitans que trobem instal·lats a la Segarra i que durant la Guerra Civil serveixen Joan II i després Ferran el Catòlic. I Ferran diu, tu, Bobadilla, aquí. I què fan Bobadilla? Què és de les primeres coses que fan Bobadilla? Anar a Amèrica i engrillonar els germans Colom. Per tant, també ho veiem els dos bàndols, els que serveixen els Trastàmara a Amèrica arresten els Colom i els que lluiten amb els Colom també se n'intenten aprofitar, tot sigui dit, però jo crec que en Colom al començament els teníem per homes de confiança. I per què el Colom es fa la targeta, els pinçons, a la tornada i els deixa despenjats? Jo crec que hi ha molts matisos, no crec que els deixi despenjats. Jo crec que la monarquia, com sempre, igual que avui Madrid fa amb els empresaris catalans, amb els polítics catalans, que primer els engarjola, els deixa anar, els remunera, els diu, mira, us pagarem bé. Quants catalans no viuen a Madrid perquè Madrid paga bé? Les capitals, els caps d'estat, les monarquies d'aquella època sabíem com jugar això. I jo crec que quan tornen aquí, i després perquè ho veiem també en els plets, quan tornen aquí la monarquia utilitza descendents dels Pinzón per fer-los dir que en Colom els va prometre la meitat del que trobaríem. La meitat del que trobaríem. Però això en Colom no ho podia prometre a una sola persona. Perquè si una meitat era
per aquell i l'altra meitat per la monarquia, en Colom es quedava sense res. Jo crec que això els paguen en els plets perquè diguin coses absurdes, com també diuen que no sabia on anava. Això segur que ho heu sentit a comentar més d'alguna vegada. Diu, però com que no sabia on anava? Però si la ruta està específica, dia a dia, sap on va, hi ha un pilot anònim amb qui han preparat el viatge i al final quan hi ha un conat de sublevació a bord, que això segurament que ho heu vist en alguna pel·lícula o en algun còmic, els mariners semblen que s'ho lleven, en Colom els hi diu, si demà, o no, si abans de 3 dies no hem arribat, tornem. I el tercer dia, a la matinada del tercer dia, hi arriben. També pel mig contrasten per saber on són. Però hi ha una altra cosa. Penseu que portaven menjar potser per 1 mes i mig. Però si en 1 mes i mig no arribaven es morien de gana. Perquè, clar, havien de tornar. I apuren, ajusten, arriben a Amèrica, però si no haguessin trobat aquella illa, els haguessin mort de gana, perquè ja no haguessin pogut tornar. O potser haurien estat allà 4 o 5 dies voltant, però els mariners ho sabien, això, i en un moment donat diu, nois, hem de tornar perquè no ens tenim el menjar exacte per tornar. Si avancem més i no trobem res, pot ser que se'ns acabin les vitualles i llapem aquí, passem a millor vida. I en Colom els diu, tranquils, 3 dies, i a la matinada del tercer dia albiren ja les primeres. Per tant, sabien on anaven. Però en els plets es diuen, no sabia on anava. I què fa el fiscal? Vostè va signar que descobriria unes terres i les ha trobades per casualitat perquè no sabia on anava. Es pensava que havia trobat la Xina, que ho diuen. Es va pensar que havia arribat a les costes de la Xina. A veure, les costes de la Xina, des de l'època dels romans o d'Alexandre el Gran, que ja sabien que els xinesos no tenen res a veure amb els colors i la pell i les terres i tot, amb el que trobaven. Però també els hi fan dir, no sabia on anava. Vostè ha capitulat que descobriria. En canvi, ha trobat una cosa que tothom sabia on era. Vinga, el traiem del mig. Van buscant arguments per treure-se'l del mig. I un d'ells és aquest que li fan dir amb un net dels Annes Pinson, el meu avi li havia promès a en Colom que li donaria la meitat del que ve a trobar. I li va dir que li donaria la meitat. I el molt cabró no li va donar. Li va donar i ara ell m'ho va passar a mi i jo ho cedeixo a la monarquia. I la monarquia diu, la meitat ja és nostra. O sigui, van buscant les maneres de deixar en Colom i els seus descendents pelats i sense res. Però gràcies a aquests plets, que l'Ulloa ja deia, només hi han publicats 3 volums. El dia que es publiqui tot això, el món farà, la visió que tindrem d'aquests fets farà un canvi total. Per exemple, recordo una de les coses que més l'Ulloa ja ho comentava i és evident que apareix un pretendent de Gènova, un colombo genovès i diu «Ei, que el Colom era avantpassat meu, jo vull la part que em toca». Allò era Can 60, allà tothom que podia anar a sucar hi anava. I apareix aquest allà en els plets d'en Colom i diu «Jo vull la part que em toca perquè en Colom era un avantpassat meu». I diu «Molt bé, presenti armes», allò que es diu, i presenta un escut d'armes. I la mateixa família Colom l'ataquen per impostor i per falsari, perquè diuen que va presentar unes armes que no tenien res a veure amb les nostres. I el fiscal ho accepta, i en els plets diu que era un impostor i el van fer fora dels plets per impostor. Però això no s'acaba aquí, perquè al cap d'uns anys torna i presenta unes noves armes i aquest cop li accepten. Quines armes va presentar? Les dels Colom de Barcelona. Per això no es troba a les proves d'ADN, però això es troba en aquests plets que no ha llegit ni Déu. I, clar, evidentment, són truculències que la corona es va anar desempallegant per anorrear. Fins i tot el tanquen a la presó, en Colom, perquè el porten amb aquells grillons i en Colom ho diu. M'han tractat com jo, ni mercader o ni
corsari faríem un mercader, ni jo faríem un moro. Sí, digues, Teresa. No hi ha piles? Doncs... No va. És una cosa molt senzilla. Jo parlo des del desconeixement, no sé la geografia ni de pals ni de palos, però me feia gràcia això. Pensava, com se m'ha explicat, que com era la geografia allà de palos, però el que sí que m'ha cridat l'atenció és que a tots els textos castellans diu a la villa de Palos, i a mi em sonava la vila de Pals, no Palos ni d'això, simplement aquesta observació. Això també és el que he comentat, que diuen vila, però Palos no ha sigut mai una villa, i menys del conde de Miranda, en tot cas és d'un altre compte, i després també en alguns textos posa Villa e Fortaleza. Fortaleza, que he dit, hi ha molts documents, jo aquí us en trec un, només un, però perquè veieu que s'han d'interpretar. Quan parla de palos en les fronteres de Portugal, segurament és pals a les fronteres de França, perquè la guerra aquí no hi era, perquè els documents no es poden agafar així. Mira, diu palos i Portugal. Això no té, saps? Això és el que fan un gran tou d'intel·lectuals i historiadors. Agafen el document i devoció, tots genuflectits, li tiren encens, i no, el document està escrit per una mà humana i generalment amb regnes en conflicte i lluites en conflicte, en el nostre cas per l'hegemonia d'Espanya. Per qui governarà Espanya? I portem guerres així des de fa 700 o 800 anys. Aleshores, els documents més importants, que jo també cito o uns documents prou importants, són els que esmenten Palos, no només villa, sinó Villa e Fortaleza i Fortaleza e Villa. Per tant, vol dir que era una ciutat fortificada. Les famoses muralles. A Palos no hi ha ni muralles, ni castell, ni fortificació. El riu encara baixa menys aigua. No hi ha cap mena de memòria. Al segle XVIII hi ha un historiador que hi passa, no em feu dir el nom ara, i passa i va al segle XIX, no sé si era un Washington Irving que quan feia la biografia d'en Colom va passar per Palos i va preguntar al capellà del poble, perdoni, el port, els mariners, i diu, i em va tancar la porta als nassos. Diu, aquí no hi ha ni memòria de navegants, ni mariners, ni navegació, ni res. Tot això ho han anat creant de mica en mica quan han trobat que allà parlava de Palos. Però atenció, perquè jo també tinc això ho trobareu també al web, una rastellera de noms de port d'on va sortir en Colom, i sí que diuen Palos, però també diuen de Palos de Portugal, però també en diuen de la Barra dels Saltes, però també en diuen de les costes d'Espanya, així de forma indeterminada, però també en diuen de Cadis. A la carta d'en Colom, la primera carta que ha dit en Pere Posa, el 1493 a Barcelona, i parlen de Cadis. I diu, 33 dies després que jo sortís de Cadis. De Cadis? I al segle XIX, el 1892, que feia 4 segles, que commemoraven els 4 segles de l'arribada d'en Colom a Amèrica, hi va haver una lluita intel·lectual i argumental en diverses revistes espanyoles per discernir si en Colom havia sortit de Palos o de Cadis. No ho sabien encara al segle XIX. Manel, què dius?
Què fem? Parem aquí, així tenim mitja horeta fins que vingui el batlle. No sé si ho sabeu, però dels 6 batlles que van judicialitzar el govern francès que per defensar la llengua catalana als plens, d'aquests 6, 5 ens van dir que vindrien i al final només en vindrà un. Per tant, el rebrem aquí quan s'escaigui, sobre les 12, perquè ara em sembla que és rebut a l'Ajuntament en una mena d'audiència municipal, però només en vindrà un. Ens han enviat un parell de textos i els llegirem també i farem l'acte igual, però només amb un batlle. I si podem, traslladarem l'homenatge que havíem de fer avui aquí, el traslladarem en algun lloc, espero, de la Catalunya Nord, perquè tenim els trofeus, tenim tot fet amb els noms i tot, i que no tenim un museu per guardar-ho, per tant estem obligats a llançar.